Benvingudes i benvinguts a La història que no sabies, el podcast on ens agrada mirar enrere, no per quedar-nos-hi, sinó per entendre millor el present, perquè hi ha històries que no surten als llibres de l'escola i que val la pena conèixer. Avui viatgem a un capítol que sona ficció, però que és ben real, el dia en què el nazisme va passar per Catalunya, i no precisament de puntetes. Quan pensem en el nazisme, ens ve al cap Berlín, Hitler cridant des d'un balcó, banderes amb esvàstiques a tot drap i soldats desfilant com si portessin un metrònom a cada cama. Però i si et dic que a Catalunya també en va veure de tots colors? Que a Barcelona s'hi van penjar esvàstiques gegants? Que s'hi van fer actes públics de suport al règim nazi? Que les joventuts hitlerianes hi van oferir concerts i que fins i tot Himmler va venir a visitar Montserrat? No, no és fantasia, és història. Perquè sí, el nazisme també va passar i s'hi va quedar una estoneta per casa nostra. Per entendre-ho, hem de tornar a l'Europa dels anys 30. Després de la Primera Guerra Mundial, Alemanya estava humiliada pel Tractat de Versalles, amb una economia col·lapsada i una societat enfonsada. En aquest context va aparèixer el partit nazi, amb Adolf Hitler al capdavant, prometent un renaixement nacional basat en el racisme, l'antisemitisme i la violència. El 1933 va pujar al poder i en pocs anys va convertir Alemanya en una dictadura totalitària. El 1939, amb la invasió de Polònia, començava oficialment la Segona Guerra Mundial. Aquell mateix any, a l'altra banda d'Europa, Franco acabava de guanyar la Guerra Civil. El seu règim simpatitzava amb els feixistes europeus, però Espanya no es va sumar oficialment a la guerra. I aquí és on entrem en una zona una mica més grisa. D'una banda, la situació interna d'Espanya era dramàtica. El país estava exhaust, l'economia en ruïnes, la societat fracturada. Franco sabia que una guerra mundial podia posar en perill tot el que acabava de guanyar. Però d'altra banda, hi ha qui diu que potser no va ser només Franco qui va dir no, sinó que també a Berlín hi havia dubtes. La relació entre Franco i Hitler era un cúmul de desconfiança, orgull i malentesos. Hitler considerava que Franco era lent, imprevisible i obsessionat amb detalls sense importància. Franco, per la seva banda, creia que Hitler era un fanàtic agressiu i un mal estratega. S'entenien poc, bàsicament, i es respectaven encara menys. Quan es van reunir en Daia el 23 d'octubre de 1940 per parlar d'una possible entrada d'Espanya a la guerra, la trobada va ser tan tensa que Hitler va dir que preferia que li traguessin queixals abans de repetir-la. Tot i això, Espanya es va vendre la idea que Franco havia dit que no per orgull i per sobirania, però la veritat és que potser no el van voler dins, no per falta de ganes ni per falta de convicció, sinó perquè el veien més com una nosa que com un aliat útil. Mentrestant, Catalunya vivia una neutralitat aparent i una presència nazi ben real. L'activitat del règim nazi era tan visible que alguns diplomàtics estrangers anomenaven la ciutat com la petita Berlín. Al carrer República Argentina s'hi concentrava tot: consolat, escola alemanya, institut alemany, cambra de comerç germano-espanyola i fins i tot la Gestapo hi tenia una oficina. La bandera amb l'esvàstica hi onejava amb tota normalitat i amb la passivitat o la complicitat de les autoritats franquistes. Es van fer actes públics de suport al règim nazi en llocs com el Coliseum, el Tívoli o la Universitat de Barcelona, però el més impactant va ser el Palau de la Música Catalana. L'any 1941, les joventuts hitlerianes hi van oferir un concert solemne. En un edifici modernista, símbol de la cultura catalana, es van desplegar banderes nazis i es van fer salutacions feixistes. Surrealista? Sí, però va passar. Aquell mateix octubre, Himmler, un dels homes més poderosos del règim nazi, va visitar Montserrat. Oficialment era una visita diplomàtica, però en realitat perseguia llegendes. Obsessionat amb l'ocultisme, creia que Montserrat podia ser el Montsalvat del mite del Sant Grial. Va voler consultar els arxius del monestir, va visitar la Moreneta i va fer tot això envoltat de franquistes que el van rebre amb honors. Una escena que combina Indiana Jones, Wagner i la dictadura. Ja ho sabem, que els nazis estaven una mica grillats. A Sant Feliu de Guíxols, a la Costa Brava, es va instal·lar l'Hogar Alemany, un centre per les joventuts hitlerianes. El 15 de juny de 1941, a Can Cases, es va inaugurar un espai d'adoctrinament amb uniformes, salutacions nazis i activitats de propaganda. Oficialment per joves alemanys residents a Espanya. En realitat, un campament d'ideologia amb banys de sol i també de cervell. Però tampoc ens hem d'oblidar que Catalunya no va ser només escenari de complicitats, també va ser terra d'exili i fugida.
Entre 1940 i 1944, més de 20.000 persones, jueus resistents antifeixistes, van travessar els Pirineus per fugir del nazisme. Ho feien per Banyuls, la Vall d'Aran, la Seu d'Urgell o per camins de muntanya només coneguts per contrabandistes i passadors. Alguns ho van aconseguir. Altres, com Walter Benjamin, van morir en l'intent. El filòsof jueu es va suïcidar amb una sobredosi de morfina a la seva habitació de l'Hotel de Francia a Portbou el 1940 perquè pensava que seria deportat. També hi va haver molts catalans que van lluitar contra el nazisme des de fora. Més de 7.000 republicans espanyols van ser deportats a Mauthausen. D'aquests, 2.133 eren catalans. Resistents, exiliats, soldats de la llibertat. Molts no van tornar mai. Però i Franco? Què va fer quan Hitler va caure i el món va començar a jutjar les dictadures? Doncs va fer un gir de guió digne d'un Òscar. Franco, que durant anys havia mostrat simpaties evidents pel feixisme i el nazisme, va decidir canviar de disfressa a temps. Amb la derrota de Hitler i Mussolini, el franquisme va deixar enrere les esvàstiques i les salutacions braç en l'aire i va començar a vendre's com una dictadura peculiar, nacional-catòlica i, sobretot i molt important, anticomunista. A l'exterior, Espanya va quedar aïllada. L'ONU va condemnar el règim, se'l va excloure del Pla Marshall i molts països van trencar relacions diplomàtiques. Però el context va canviar ben aviat. Amb la Guerra Freda, Franco es va tornar útil. Els Estats Units i els seus aliats no volien un altre front revolucionari a Europa i Franco se'ls va oferir com un mur de contenció contra el comunisme. I va funcionar. El 1953 es van signar els pactes amb els Estats Units per instal·lar-hi bases militars a canvi de suport. I 2 anys després, Espanya entrava a l'ONU. És a dir, Franco no va pagar per haver estat amic dels nazis. Al contrari, va aguantar i es va reciclar. Després de la guerra, molts nazis i col·laboradors del Tercer Reich van buscar lloc per amagar-se, i Espanya era ideal. Frontera amb França, règim afí i un govern que no col·laborava amb cap tribunal internacional. Johannes Bernhard, el principal intermediari econòmic entre Franco i Hitler, operava des de Barcelona. Otto Skorzeny, l'oficial de les SS, famós per rescatar Mussolini, es movia lliurement entre Madrid, Catalunya i les Balears. Espanya no només els va acollir, els va protegir, els va donar identitats noves i els va deixar fer vida normal. No hi va haver judicis ni depuracions. Es va passar pàgina, fins i tot abans d'haver-la llegit. I no és que la societat catalana fos còmplice en bloc. Veníem d'una guerra civil, amb una repressió brutal i una dictadura ferotge. La dissidència es pagava cara i el silenci sovint era qüestió de supervivència. Hi havia por, censura i també molta fatiga. En aquell context, plantar cara no era tan fàcil com sembla des d'aquest punt de vista. I tot i així, hi va haver qui va resistir, qui va ajudar a fugir gent i qui va lluitar des de l'exili o des de la clandestinitat. Però la realitat és que a dins el silenci es va imposar, perquè el mal triomfa quan els bons no poden o no poden permetre's fer res. I de vegades no fer res no és triar bàndol, és només intentar sobreviure. I ara que sabem tot això, què en fem? Doncs el mínim que podem fer és recordar-ho, explicar-ho i treure-ho de l'oblit, perquè la memòria no serveix només per mirar enrere, sinó per entendre el present i no repetir errors. El nazisme va ser hereu d'odis, silencis i complicitats, i també de covardies i de pors humanes, com les que es viuen en temps de repressió. Catalunya no en va ser immuna, com tampoc ho va ser Espanya, però això no ens ha de fer por reconèixer-ho. Al contrari, és precisament explicant-ho amb matisos que posem les bases d'una societat més lliure, perquè la història que no s'explica és la història que es torna a repetir. Fins a la propera.